Pupil·la. L'hivern s'acaba. He llegit Camus i he memoritzat les paraules que no s'han de dir mai, les que ens fan remuntar fins al primer simulacre de l'existència. He sabut de la teua mort absurda, la falera del Facel Vega, la volta de campana, el primer home que s'anul·la escrit dins la pupil·la dúctil d'un gos. Daina. Glavi de llum, flabiol còsmic. En l'assaig erràtic de les primeres clarors, quedares atrapat dins el cos d'una daina jove i ara et costa recordar les talaies on enceníem llumeners. Negar l'èxtasi blau, que brotava els porticons reverdits o els planells magnètics on el traull de Junyí Minotàgores repel·lia la dignitat del turó, no et servirà de res o de ben poc, car tots els focs incrementen la desferra de la nit. La llum sòlida. Sé que evites l'abandó del paper, anys amunt, per la llum sòlida i la transparència de la pedra. Pel desori de la cambra, sé que ja no t'omples el buit de les mans amb una oració.